Hola, soy Beatriz Díaz, profesora del Departamento de Fisioterapia y vaig a presentar el vídeo Valoración Articular de Caney. L'objectiu d'aquest vídeo és demostrar la realització de la valoració articular del caney en dos dels tres plans de l'espai. Per aconseguir aquest objectiu, el vídeo es dividirà en les parts següents. Un breu record anatòmic de l'articulació del caney, una explicació de la metodologia de realització de la valoració del caney i una demostració pràctica de la goniometria dels moviments de caney. El caney està format pel cúbit, el radi i els ossos del carp, escafoides, semilunar, piramidal, pisciforme, trapezi, trapezoide, gros i ganxut. És un complex articular format per tres articulacions. Aquestes articulacions són la radiocubital inferior, la radiocarpiana i la mediocarpiana. Com a resultat de l'actuació simultània d'aquests grups articulars, es produiran els moviments del caney. Aquests moviments es produeixen en dos eixos i plans de l'espai i són flexió i extensió i abducció i adducció. Per tal de realitzar la valoració de l'articulació del caney amb goniòmetre, seguirem la metodologia següent. La zona que cal valorar estarà al descobert o el subjecte portarà roba còmoda. El subjecte es col·locarà en la posició inicial preferent. Abans de valorar, explicarem al subjecte el moviment que ha de realitzar. Evitarem substitucions. Per exemple, en alguns casos, caldrà fixar l'avantbraç. La mobilitat activa i la passiva seran valorades. El braç mòbil del goniòmetre es col·locarà sobre el segment mòbil de l'articulació. El goniòmetre se col·locarà sobre la cara externa de l'articulació. A continuació, es mostrarà la valoració amb un goniòmetre universal. Començarem pels moviments de flexió i extensió. El subjecte es col·locarà en sedestació amb l'avantbraç en pronació i la mà fora de la llitera. L'eix del goniòmetre se situarà a nivell de l'apòfisi estiloide del cúbit. El braç fix es col·locarà alineat sobre la línia mitjana de la diàfisi cubital. El braç mòbil se situarà alineat sobre la línia mitjana de la diàfisi del cinquè metacarpià. Per a valorar la flexió, demanem al subjecte que porti el palmell de la mà cap avall i mesurarem en arribar a la màxima amplitud de moviment. La flexió del caney té una amplitud aproximada de 85 graus. En el cas de l'extensió, el subjecte realitzarà una elevació de la mà cap amunt. En arribar a la màxima extensió, realitzarem el mesurament. Aquest moviment té una amplitud aproximada de 85 graus. A continuació, realitzarem la valoració dels moviments d'abducció o separació i adducció o aproximació. El subjecte es col·locarà igual que en la flexoextensió, però recolzarà la mà en la llitera. L'eix del goniòmetre se situarà en el centre del canell. El braç fix es col·locarà alineat sobre la línia mitjana de l'avantbraç. El braç mòbil se situarà alineat sobre la línia mitjana de la diàfisi del tercer metacarpià. Per a mesurar l'abducció, demanem al subjecte que realitzi una desviació de la mà cap a fora i realitzarem el mesurament en esgotar l'amplitud articular. Aquest moviment té una amplitud aproximada de 15 graus. En el cas de l'adducció, el subjecte realitzarà una desviació de la mà cap a dins i en arribar al final del recorregut articular mesurarem. Aquest moviment té una amplitud aproximada de 45 graus. En finalitzar aquest vídeo, l'estudiant serà capaç de realitzar en el procediment de valoració articular del caney una clara explicació del procés, una adequada col·locació del pacient i del goniòmetre i un correcte registre del mesurament.
Aquesta és la bibliografia recomanada per a l'estudi d'aquest tema. Moltes gràcies per la vostra atenció.